On estem, Neus? A l'Starbucks. I què fem? Espera, Hope is all we need to send us home. Search inside. Estem anant al Mare Magnum perquè ens hem trobat que totes les botigues estan tancades. Perquè és diumenge. I clar, no m'ho havíem pensat abans, però bueno. Ara baixem al Mare Magnum, que tardarem 10 minuts. Un quart d'hora o més. I allà. Ai, mira, no ho dic oberta. Aquí ens hem trobat una botiga oberta i ja sabem què volem per Reis. Això. Sí, a casa molt color. Hola! Vaig a mirar més books. Mira, aquest és el color dels meus ulls exactament. Exactament, sí. Oi que sí? Oi. No, però et queda bé. Sí, però és raro, o sigui, el tamany és raro. Ja, perquè no me cobreix bé el coll. No. Parreie. Islàndia. Però m'agrada. Et queda bé? Es pot cordar i tot. Es pot cordar. A mi m'agrada més aquest. És preciós, aquest. Estem a una església. És molt maca. Preciosa. Estem parlant amb Nostre Senyor. Nostre Senyor. I ja està. Hope is all we need to send us home. Search inside. Què en penses d'aquest toro? Una mica lleig, no? Ja està? Això són els teus pensaments? No, sento repugnació. Repugnació. No m'agrada. Have some hope. Ara el que fes que rius. No, però en sèrio. Let your soul No, en sèrio. sail away. Que merda. Que merda de risa. Sail away. Oh, don't let your soul sail away. No, don't let your soul, no, sail away. És molt maca. Hola, hem arribat al Mare Magnum. Aquí. Molt bé. Ara anem a dinar i a gravar coses maques. I ens podem comprar alguna cosa, ens alguna botiga, no? Ja són una i mitja. Vale, adéu. Sailing on the wave of all your hope. But now I'm home. Don't let your soul sail away. No, don't let your soul sail away.
veure la bossa. Jolín, jo que volia fer una cosa molt guapa. Però perquè els... Que ràpid, no? Sí, sí, molt fort. Per on anem? Ah, per allà. Hosti, però aquí hi ha molta gent. Yeah, la más guapa, mira cómo me muevo, sí, pelado, sí, oh, la pantera, yeah, Neus, però tirites lletra. Oh, me encanta, soy super sexy, super guay, yeah. Just a letter to unfold. Have some hope. Estic als provadors de matemàtica que m'estic provant un vestit que m'agrada. Don't let your soul sail away. No, don't let your soul, no, sail away. Have some hope. S'han anat a la Foix i hem arribat al poble. I ara anem al cine a veure La vida d'Ells, al cine Mèlies, i allà ens trobarem amb l'Ada. Hola, ha arribat l'Ada. Ja hem pensat que està tancat perquè acaben d'obrir el cine. O sigui... I ara anem a treure el temps. Sí, potser després et fan 3 trailers. Now I'm home. Estem esperant. No hi ha palomites. Molt enfadat. Ah, no, pobret. No veus. Tenim un exemple de l'espècie Apollo, sense palomites al cine. No, gràcies a mi s'ha mantingut les sales de cine durant molts anys. Ara ja cauen perquè ja ningú compra perquè no n'hi ha. Només tu podries dir això. És veritat. Poses? Hola, ja hem sortit del cine. Sí. Ara estem pujant per Baixada de la Glòria i Només podem dir follow d'aquesta pel·lícula, vale? No us direm res més. Bueno, i que dura 3 hores, que ningú ens havia avisat i tinc el cul sí, quadrat. quadrat. I ara el Pol se'n va veure l'Ot i jo me'n vaig a casa. I l'Ada ja l'hem deixat a casa. Anem a fer de guionistes un rato. Molt bé, adéu. Fins la pròxima. Adéu. Seguiu-nos a @onemomentblogs i subscriviu-vos al nostre canal. Sobretot perquè tenim una afluència de seguidors que és massa. Tenim moltes visites per cada vídeo. Adéu.